soy Magda y voy a enseñaros con yo fais la pizza para que la feu amb els més peques de la casa. Els ingredients de la pizza es farina, llevadura, agua, sal y oli. Per començar, fiquem dos mides de agua, dona igual la mida que gasteu, sempre que siga la mateixa per a l'aigua que per a l'oli. Jo tinc preparat aproximadament uns 500 grams de farina i l'anem a anar afegint a poc a poc. Ara li tiro la sal, que és aproximadament una cullereta, i la meitat d'aquestes pastilletes de llevadura o rent, que n'hi ha que desfer amb les mans. Anem afegint la farina a poc a poc. Hem afegit farina fins que la pasta ha agarrat aquesta consistència. Seguim afegint farina i seguim pastant-la durant uns 10 minuts. Mireu, és una pasta que no s'apega a la taula i que a més es deixa manejar molt bé. No vos he dit el tipus de farina que és i normalment se fa amb farina de força. Ara la tindríem que deixar reposar per a que fermente i se faci ben tova i que siga ben agradable per a menjar aproximadament una hora. Bé, doncs este és el resultat del repòs que ha tingut la massa. Ara la vaig, quan la toqueu, se'n baixarà una miqueta, però no és problema, és normal. Aleshores vaig a partir-la per la meitat i vaig a fer dos elaboracions per a que no siga la tradicional pizza i que siga més divertit per als xiquets. Abans vos havia comentat que tenia aproximadament mig quilo de massa, de farina, perdó, i n'he gastat uns 350 grams, val? Per a la tasseta de cafè que havia gastat com a medida, han sigut uns 350 grams de farina. Així tinc alguns ingredients dels que podeu gastar. Jo he agafat doncs, els que agraden en ma casa. Això és una tomata fregida casolana. Val? La tomata no ens podem passar perquè si no després se n'ix i ens pot cremar quan se la mengem. Aleshores ara repartim els ingredients per tota la pizza, cada un que fique el que més li agrade. Se pot ficar verdura, ceba, el que vos agrade. I així li vaig a ficar una miqueta de formatge. Ara ve el que és distint. Anem a enrotllar-la com si fora un braç de gitano i anem a tallar unes rodanxes i així anar aconseguint que siga una presentació de la pizza distinta i que siga més divertida per als menús de la casa. Per a finalitzar, li fiquem una miqueta de formatge ratllat per damunt. Li podem afegir també una miqueta d'orégan i si teniu palos dels polos, els que serveixen per a fer manualitats, els podeu ficar així, aleshores se quedaria com una piruleta. Aniria al forn a uns 200 graus, quan estiga doraeta, 25-30 minuts a 200 graus. I bueno, espero que vos hagi agradat i que la disfruteu.